això és increïble, això no es paga amb diners. La veritat és que t'ha d'agradar molt la feina que fas quan et dediques a això. És vocació totalment. Pujar aquí cada matí i veure sortir el sol cada matí darrere les muntanyes més altes del Pirineu, això és el més... Això no té preu, de veritat, que això és un somni per qualsevol i per mi doncs, és una realitat. Cada dia doncs, m'aixeco d'hora al matí i m'agrada pujar a la muntanya i controlar els animals. En aquest cas, aquesta zona que estem ara és on faig el control dels isards, sobretot. És un animal que costa molt poc de veure'l, però sempre manté una distància de seguretat, no? I llavors abans de portar els clients he de saber on estan i saber per on puc entrar, no? Després de fer la mesura del vent i d'altres factors. Llavors cada dia és important pujar i fer aquesta recerca. Conec, sí, més o menys els ramats els tinc mig controlats, sé el número de ramats que hi ha, o sigui, el número d'individus que hi ha a cada ramat, i a partir d'aquí doncs, puc fer un control, no? Si jo veig que hi ha un ramat aquí i em falta un que jo conec, em falten dos, ja sé que està per la vora, llavors no puc deixar-me veure, no? Perquè potser em veu i llavors fa fugir la resta, no? Llavors fins que no els tinc a tots controlats i ubicats, no començo a aixecar-me, diguéssim, no? A deixar-me veure més i poder disfrutar. Sempre per això faig això d'apropar-me. És molt important, a vegades sembla que no calgui, però sí que cal anar tapat i minimitzar el més possible l'impacte que fem visualment amb aquests animals. Aquest seguiment, concretament, ho faig perquè després, com que porto gent a veure fauna, doncs, m'agrada tenir aquesta certesa que els animals estaran a un lloc o a un altre. Són animals en llibertat, llavors no estan mai al mateix lloc. Ells es mouen segons la meteorologia, sobretot, i és necessari trobar-los per tenir més seguretat i portar la gent i que sigui eficient. La sortida sigui dins el que es pot, doncs sigui eficient. Ens trobem al Parc Natural de l'Alt Pirineu, a prop del poble de Tavascan, pràcticament a la frontera amb França. I Elxo és del País Basc, però fa molts anys que viu intensament la fauna del Pirineu i per això s'ha traslladat a Tavascan. L'any 2013, Elxo va crear una empresa per facilitar tant a grans com a petits la contemplació de la fauna pirinenca i des de fa molt poc fins i tot a estrangers. Veniu amb nosaltres? Bé, ens veiem, doncs. Adéu. Cotxes 4x4 acompanyen els clients per carretera fins a la Pleta del Prat, que a l'hivern és una peculiar estació d'esquí. Aquí Elxo els explica quin recorregut faran, la fauna que podran veure i sobretot les normes que cal seguir perquè els animals no sorprenguin i marxin. Red deer, yeah? Here's a red deer. Okay. Chamois? Yeah? Posteriorment pugem altre cop als vehicles i iniciem el recorregut per un camí que a l'hivern es converteix en pista de fons. En arribar al mirador de Corbius, s'aturen i amb els prismàtics a la mà comencen a inspeccionar la muntanya en busca d'isards. Estem mirant amb el telescopi. Els hem agafat a simple vista a la part superior de la muntanya, on hi ha 3 animals. Són similars als long prong d'Amèrica. N'hi ha 3, potser 4, corrent per la cresta. Allà dalt. Està molt bé. Frank i la resta dels components del grup venen de molt lluny, a través d'una agència de viatges especialitzada en recorreguts peculiars i especials. Nosaltres estem visitant el Pirineu. Vam començar al Mediterrani i acabarem el viatge a l'Atlàntic. A mesura que ens anem desplaçant pels Pirineus, anem pels llocs més bonics. I per a nosaltres Tavascan és un d'aquests bonics llocs.
Cap al cim hem vist a 4 isards. Semblen cérvols, però amb les banyes cap endarrere. Està molt bé, perquè són petits i els podem veure amb els prismàtics. És molt fàcil de veure'ls. I el Xu els proposa tornar a pujar al vehicle i anar més amunt, per aconseguir veure més isards i de més a prop. Així que amb el 4x4 enfilen la costeruda pista forestal fins a aturar-se poc abans d'arribar dalt de tot. Llavors, un rere l'altre, i en total silenci, pugen a peu. A una indicació d'Ialchu, tothom s'ajup i continuen pujant de 4 grapes. El que estem fent és observar fauna. Concretament, ara mateix hem portat aquí aquest grup d'australians i al seu país, com que no tenen isards i molts animals que tenim aquí, doncs els hi agrada molt. Llavors hem vingut a un puesto on tenim controlat un ramat d'isards que estan allà i ara mateix els estem veient amb els telescopis, amb els prismàtics i disfrutant una estona del paisatge, de la natura. Clar, això és el que té, no? L'observació natura, nosaltres per fer-la bé, a mi m'agrada que la gent s'implique, no? Vull dir, no acompanyem a la gent només i fotem allò tot el sistema, sinó que fem que la gent s'incorpori una mica amb el que és el tema de l'observació, no? Com la fem nosaltres, i llavors han de tirar en terra, han d'estar en silenci, han de fer una mica tot el joc aquest que fem els naturalistes, no? L'experiència no s'acaba aquí, ja que de tornada als cotxes continuen el viatge per la pista forestal fins a arribar a dalt de tot, fins a una immensa llumada amb esplèndides vistes per tot arreu, especialment cap a la Pica d'Estats. Amb la llum del capvespre, el grup davalla fins situar-se al lloc indicat i durant 20 minuts gaudeixen de l'observació de la vida salvatge amb comentaris de Ialchu. El tipus de gent és des dels 4 anys que van portar algun nen fins als 89 que van portar fa 2 setmanes, van portar un home de 89 anys que va disfrutar molt aquí dalt a la muntanya, és per a tots els públics. Fem 2 horaris, fem un al matí que seria de, segons l'època i tal, però ara a l'estiu seria a partir de les 6 cap a les 10 i a la tarda cada dia de 6 a 10 també de la nit. Agafem aquest horari perquè són les 2 franges on tenim més probabilitats de veure animals i llavors és el que fem, no? Veure animals, intentem fer de veritat veure animals, vull dir. Aquesta experiència finalitza gairebé a les fosques, quan és hora de retornar als cotxes que conduiran tota la comitiva fins a l'hotel, on els espera un bon sopar.